Benvinguts a les Borges Blanques. Esquerra està duent a terme una sèrie d'actes per donar a conèixer la república que farem. I ens han proposat fer un acte obert i participatiu per parlar d'infraestructures i mobilitat a la República Catalana. Avui concretament parlarem de l'Eix Montblanc-Lleida. Ara us repartiran uns fullets on expliquen una mica el tema de la participació tal com es vol dur a terme i hi ha a dins la possibilitat de passar-nos propostes i agrairíem que col·laborés una mica i ens fes partícips de les vostres idees. Avui comptem amb la presència d'en Josep Andreu i Domingo, conegut com el Pep Andreu, alcalde de Montblanc. Va ser diputat al Congrés a Madrid de l'any 2004-2008, a la 8a legislatura. També diputat al Parlament de Catalunya de l'any 2012-2015 i, a més, president en funcions de l'Associació de Municipis per la Independència de l'ANI, substituint el molt honorable president Carles Puigdemont al ser nomenat president de la Generalitat. És així. També ens acompanya en Josep Rufà i Gràcia, senador per Tarragona d'Esquerra de Madrid i secretari d'Organització d'Esquerra al Camp de Tarragona. I per últim també ens acompanya el Miquel Àngel Estradé i Palau, actualment senador a Madrid, va ser diputat al Parlament de Catalunya la 7a i 8a legislatures, exalcalde de les Borges, jurista, escriptor, i que quasi bé no coneix ningú. Entre els ponents es procurarà explicar en quina situació estem en l'actualitat, d'on venim i on creiem que hem d'anar, quines alternatives hi ha al nostre parer. Al final hi haurà un torn obert de paraules perquè tothom pugui plantejar els seus dubtes, les seves preguntes i donar-nos la seva opinió a nosaltres. Ens interessa saber la vostra opinió. Volem enriquir el nostre projecte amb les idees que puguin sorgir d'aquests actes que estem organitzant arreu del territori. El debat és necessari, el que no s'entén és el contrari. El grup d'Esquerra i les Borges se'ns ha dit de forma reiterada que estem fent demagògia en el tema de la Nacional 240 i que hem canviat de parer, que estem polititzant un tema que és molt greu, en res més lluny de la realitat. Nosaltres estem exactament en la mateixa posició que de forma unànime es va aprovar al crear la primera plataforma per exigir solucions als problemes que té aquesta carretera, exigir l'alliberament de l'autopista AP2 i, sobretot, el fet d'evitar que l'any 2021, que s'acaba la concessió, aquesta es pugui renovar. La gent d'Esquerra hem assistit sempre a totes i cada una de les reunions que s'han organitzat per parlar de Nacional 240. Esclar, a totes a les que hem estat convidats. Han estat organitzades per l'Ateneu, per Òmnium, per l'ANC. La llàstima és que mai se'ns ha convidat a les reunions que en nom de la plataforma Prou Morts a la Nacional 240 s'han fet, ja que, sens dubte, no volen que hi hagi cap mena de debat. Es diu que representen el territori, però no es compten ningú. El parer d'uns quants que es creuen en la llibertat de decidir en nom de tothom i sense escoltar ningú. Jo ho sé.